Les persones amb problemes de salut mental poden patir estigma i discriminació. En part, és fruit del desconeixement i, per tant, és imprescindible saber quins són els mites i les realitats al voltant d'aquest tema. Comencem pels mites. Quines coses no són veritat sobre la salut mental? És fals que totes les persones amb problemes de salut mental no puguin treballar bé o siguin inestables emocionalment. I encara menys que representin una amenaça per al benestar o la seguretat dels seus companys i companyes i persones supervisores. Tampoc tenen menys compromís amb la seva feina ni s'absenten més sovint. Simplement, com tothom, hi ha moments que necessiten aturar-se puntualment. Saber que algú té un problema de salut mental no hauria d'afectar negativament les relacions amb la resta de l'equip. I tampoc implica que no pugui créixer professionalment o assolir els objectius que es proposi. Tothom pot patir un problema de salut mental d'aquest tipus, sigui quina sigui la seva posició a l'empresa. I és important parlar-ne i ignorar el mite que, si es fa, augmentaran el nombre de casos de problemes de salut mental a l'empresa. I després dels mites, quines són les realitats? Una persona amb problemes de salut mental pot ser perfectament competent i fiable a la feina i treballar de manera segura i efectiva. Parlar sobre salut mental amb la resta de l'equip promou la comprensió. Aquest acompanyament significa una bona gestió de la situació i pot ajudar la persona afectada a ser tan present com les altres a la feina i a créixer professionalment. Els estereotips, prejudicis i mites són els grans enemics de la salut mental i suposen un entrebanc per a una cultura laboral més inclusiva, respectuosa i solidària. Combatre'ls és cosa de tots i totes. Treballem i tinguem cura de la salut mental a l'àmbit laboral. Tothom hi guanya.